que potser molts no li heu parat molta atenció, però que és una cançó que també té una temàtica molt punyent, molt dura, tot i que la cançó comença molt suau. Mira, la vam escriure en l'època de la guerra de Bòsnia, i que en aquella època ens arribaven notícies esgarrifoses d'allà, sobretot amb el que feien pels nens. Els nens els feien servir de carrers i d'escuts humans. I nosaltres pensem que hem de deixar que els nens siguin nens.